Un fullet de veritat, Un fullet d'aquells petitons que tenen un barret amb una punxa. Sí? Li vaig preguntar com es deia, però primer no m'ho podia dir. Sabeu per què? Perquè estava plorant. Clar, plorava molt. Sabeu? Que em ploreu molt, que us costa fins i tot respirar? Doncs així. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui cada fred de tants records. Cada nit, després d'haver caminat molt i volat estones, deixava l'Ernest el fullet arrepenjat a una soca i li explicava un conte. Amb un conte ja n'hi havia prou. Quan us en explica la casa de contes abans d'anar a dormir? 1, 2, 3... Sí? Doncs estava tan cansat que amb un ja n'hi havia prou. I el cas és que un dia, sabeu què? Estava a punt d'explicar-li una història quan va venir una llebre així. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Please dear, to save me from tears, I give you my someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Please dear, to save me from tears, I give you to someone special. Va anar cap a casa del Cabirol. Va trucar a la porta. Ajudeu-me. Podeu fer-ho amb la boca. A veure, com fem? Toc. Però el Cabirol no va obrir. Ell, que sí, el bé, va deixar la pastanaga i va marxar. I on era el Cabirol? A buscar menjar. I no em sabríeu dir què va trobar. No, una pastanaga